Hola, bona tarda. Soc el doctor Antoni Encinas, director general del Sistema d'Emergències Mèdiques, i us vull donar la benvinguda en aquesta jornada de portes obertes que fem avui en aquest format online. A tots vosaltres, aquells que teniu interès per conèixer-nos, per entendre quin tipus d'institució som. I per nosaltres és un gran plaer i un honor poder explicar qui som. El SEM és una institució única, és una institució difícilment que no es pot descriure amb facilitat amb poques paraules. Part de nosaltres, del que som, és ben vist, tots coneixeu les nostres ambulàncies, els nostres helicòpters, la feina que fem a l'extrahospitalària, però hi ha parts de la nostra organització que són molt desconegudes i són peces fonamentals en l'estructura sanitària i institucional d'aquest país. Especialment aquells de vosaltres que us heu connectat perquè teniu inquietuds sobre què ha de ser el vostre futur professional i esteu valorant les diferents opcions, averiguant quin tipus de metges i infermers voleu ser, i també aquelles persones que tenen interès i curiositat per saber qui som. Hem organitzat aquesta jornada amb una visió panoràmica del que és les diferents parts de la nostra empresa, del servei públic que som, per intentar transmetre-us no només què fem, no només on estem, sinó també quins possibles futurs, quines carreres professionals, quines inquietuds, quin paper juguem nosaltres en el sistema sanitari públic i l'estructura del país. Descriure el SEM és difícil. El SEM té 3 lletres i a mi m'agrada començar sempre per l'última. La M de mèdiques té a veure amb tots aquells serveis que fem a la ciutadania. Té a veure amb l'atenció extrahospitalària, amb l'emergència, amb l'urgència, amb els codis temps dependents, té a veure amb la telemedicina, amb la medicina digital, té a veure també amb els serveis administratius i de gestions sanitàries que fem pels ciutadans a través del 061, té a veure bàsicament amb tots els serveis que fem. Aquesta és una organització que és única en el país, és moderna, és dinàmica, està orientada a la urgència i l'emergència i a la informació de salut, però també a la telemedicina i als serveis digitals. Aquí, metges i metgesses, infermers i infermeres poden desenvolupar diferents competències tant en l'atenció urgent com en l'atenció especialitzada que difícilment es poden fer en altres organitzacions. Recentment, amb el Covid, hem tingut un increment exponencial de l'atenció no presencial i s'ha pogut constatar el gran valor que té això en el que és l'atenció al ciutadà i en el sistema de salut. Aquesta organització, com totes les organitzacions sanitàries, es basa en el servei. El servei sanitari està prestat a diferents organitzacions per professionals i aquest és un dels nostres principals valors. Aquí dintre tenim un talent inimaginable. Hi ha persones amb uns perfils, amb uns currículums, amb una vocació de servei, amb un coneixement clínic, amb una orientació a pacient realment espectacular. I aquest és una organització que gràcies a això, gràcies a l'immens talent que tenen els seus professionals, està molt orientada a la generació de coneixement, a la recerca, a la formació i a donar aquell suport clínic en tots els processos en els quals tenim intervenció. Això és un resum, com ho anticipo, que els nostres companys us aniran explicant, d'allò que significa la M del SEM, la M de mèdiques. Tenim una altra lletra que és la E. La E d'emergències, què significa? Significa que som un cos operatiu. Hi ha 4 cossos operatius a la Generalitat de Catalunya: bombers, Mossos, Protecció Civil i el SEM. Ser un cos operatiu, un cos uniformat, el que ve a dir que nosaltres som l'organització, el grup, que té que adaptar-se a aquelles situacions inimaginables. Som part de l'operatiu de resposta del nostre país davant d'aquelles circumstàncies no previstes, catastròfiques o simplement que formen part del que és l'activitat ordinària i habitual. Això requereix un nivell d'organització, un nivell de coordinació, un nivell d'adaptació, un nivell de planificació i també d'intervenció que està en un escenari diferent que altres dispositius sanitaris. Per això, el SEM és una organització orientada a adaptar-se a les necessitats sobrevingudes, orientada a pensar en l'inimaginable i, quan això succeeix, fer possible allò que sembla impossible. El SEM té una darrera lletra.
la S de sistema, perquè el SEM és l'única organització que està interactuant amb totes les demés organitzacions arreu del país. El sistema sanitari públic és un sistema complex. Té 72 organitzacions principals i més de 300 de petites i de més locals. El ciment que les uneix és el sistema d'emergències mèdiques. A través de les seves ambulàncies, a través del seu central de coordinació, som les venes i les artèries que movem els fluxos dels pacients en els seus processos assistencials i a través de molts altres serveis que donem i que veureu una petita pinzellada, formem part indispensable en alguna part de gairebé tots els processos assistencials que es donen cada dia en el nostre país. El SEM veureu que és algo més que ambulàncies, és algo més que telemedicina. És una organització cabdal cuya feina principal és estar orientada a que el pacient tingui allò que necessita, quan ho necessita, sigui on sigui i sigui qui sigui. Bé, gaudiu de la jornada. Especialment voldria acabar dirigint-me a aquelles persones que ara estan decidint el seu futur professional. Veureu, una professió professional ve de professar. Professar significa creure en alguna cosa. Arriba un moment que hem de decidir a què ens volem dedicar. Encara no sabem molt bé quina és els nostres neguits, no sabem encara les realitats que ens trobarem, però us voldria contar una experiència molt personal. Jo vaig començar en el món de l'extrahospitalària molt abans en el món de la medicina. Amb 14 anys a les ambulàncies, es parlo de l'any 90, van començar a medicalitzar-se alguns dispositius a la ciutat de Barcelona abans dels Jocs Olímpics. I jo, que estava en l'ambulància en aquell moment a la Creu Roja, ja vaig pensar jo vull ser aquest tipus de metge. I llavors va vindre la carrera de medicina i llavors l'especialitat per poder fer urgències i per entrar al sistema d'emergències mèdiques. No existia, era una idea, era una vocació. Ara que molts de vosaltres esteu orientats a triar què voleu en el futur, el SEM té tants camps que pràcticament, si esteu orientats al pacient, si esteu orientats a la innovació, si esteu orientats a la formació contínua, si esteu orientats a la millora, si esteu orientats a l'adaptació, si no voleu rutina, el sistema d'emergències mèdiques us ofereix un munt d'oportunitats per desenvolupar competències clíniques, competències de recerca, competències de formació, però també competències no clíniques que avui en dia són aquelles que configuren el que és ser metge o ser infermer. Gaudiu d'aquesta jornada de portes obertes, espero que la trobeu molt interessant, espero que tingueu una visió diferent de qui som i també tingueu una visió diferent de quin és el vostre possible futur i quina és la vostra vocació. Això és tot. Ens tornarem a veure a la cloenda. Disfruteu. És un noi de 37 anys que m'indiquen que ha pres moltes pastilles. I la moto sembla ser que ha perdut el control o alguna cosa i ha xocat contra un cotxe que estava girant. Àlex, la Serra 611. Què estaves fent quan t'ha començat aquest dolor? He sortit a passejar. És un 331, Esta mano te la meto aquí, ¿vale? No la muevas. A la de 3, 1, 2, 3. En 15 minutos nos reunimos aquí para hacer otra célula de evaluación. Vale, quédate en línea. Dime. Podem autoritzar un taxi al seu centre? Matiu. He activado bomberos. Mossos también. Gran Pons també, Hauria de començar a fer maniobres de reanimació. Això és una aturada cardiorespiratòria. 1, 2, vostè ho està fent molt bé, l'ambulància està arribant. Estàs bé, Xavi? Has comptat? Tranquil, que hem arribat.
Bona tarda a tots, benvinguts a la jornada. Com ja ha comentat el gerent, soc Yolanda Ferrés, direcció infermera de SEM, i us faré una breu presentació del que és el sistema d'emergències mèdiques, perquè durant la jornada ja anirem donant diversos continguts. I el primer de tot us volíem presentar un vídeo de la directora de Professionals de la Salut del Departament de Salut, la senyora Montse Gea, que quan vam compartir amb ella que fèiem aquesta jornada de portes obertes, ens va enviar aquesta píndola que ens dedica a la jornada. Doncs passem al vídeo. Hola, soc Montse Gea, directora general de Professionals de la Salut. És per a mi un gran honor adreçar-vos aquestes paraules en la primera jornada virtual de portes obertes del SEM, molt més que un servei d'emergències per la seva transversalitat arreu del país. Des de la Direcció General de Professionals de la Salut, per ser breus, volem destacar dues qüestions que per a nosaltres són primordials. En primera instància, volem posar en valor el model multiprofessional, aquell que, sens dubte, és el més beneficiós tant per professionals com per usuaris. I en segona instància, fer un agraïment molt gran per creure en la formació, tant continuada com especialitzada, i en aquest sentit formar els nostres professionals residents concebent la formació com un pilar fonamental de la nostra institució. Model multiprofessional més formació és significat de millors resultats en salut i millor servei a la ciutadania. Moltes gràcies, SEM. Bé, si us sembla, comencem ara amb la breu presentació del SEM. Mireu, com ja ha comentat el gerent, el SEM és l'empresa pública encarregada de gestionar i donar resposta a les urgències i emergències a Catalunya, però també la d'oferir informació i atenció sanitària mitjançant l'atenció telefònica del 061 Salut Respon. Per tant, el SEM, diguem que aglutina aquestes dues grans dimensions, que serien les emergències mèdiques i el 061 Salut Respon. En quant a les línies estratègiques i la nostra visió estratègica, diríem que el principal objectiu que tenim és l'atenció al pacient i a la ciutadania, centrant la nostra atenció entorn del que necessita el pacient. En segon lloc, l'atenció als professionals, per tal d'impulsar el creixement dels nostres professionals des del compromís i des d'una visió de tot SEM, dirigida a tots els professionals que presten servei en la nostra organització. En tercer lloc, ser líders en coneixement, des de la recerca, des de la innovació, des de la formació. En quart lloc, l'assistència com a tal, l'assistència presencial, però també l'assistència no presencial. En cinquè lloc, ser referents en el sistema. Com comentàvem, el SEM és aquesta organització que acaba sent transversal a la resta d'organitzacions de salut i, per tant, aquest ciment i aquesta coordinació que sovint facilita aquesta transversalitat. Després, també altres objectius importants per nosaltres són la sostenibilitat, la tecnologia, situar el SEM com un referent en l'àmbit tecnològic, i l'excel·lència, com no podria ser d'una altra manera, amb la millora contínua dels nostres processos per incrementar contínuament la qualitat assistencial. Pel que fa a la nostra organització, aquí veieu un organigrama que és com pla, però en realitat és una estructura matricial en la que hi ha tres grans dimensions que funcionen transversalment. Una seria, i penja del gerent, una seria l'àmbit d'operacions, que és on estan les nostres línies de servei, que comentarem posteriorment, i que és, diguem, la nostra cartera de serveis. Una altra dimensió seria tota la part de direccions territorials, els nostres comandaments que estan en el territori portant a terme aquesta visió que tenim com a organització en les 7 regions sanitàries, com veieu a baix d'aquest organigrama. I per altra banda hi hauria una última dimensió que seria tota la part d'òrgans de suport, òrgans facilitadors, li diem nosaltres, com seria la qualitat, les infraestructures i logística, gestió de persones, etc. Tots junts formem un equip pluridisciplinar i amb aquestes relacions interdisciplinars portem a terme la nostra actuació i la nostra visió. És un entorn d'uns 7.000 professionals, comptant professionals propis, col·laboradors i adjudicataris. Pel que fa a l'activitat que hem realitzat, si us fixeu, en l'any 2019 van haver-hi 2.400.000 alertes, trucades, de les quals van generar 1.800.000 incidents, és a dir, serveis que havíem d'atendre presencial o no presencialment. I en l'any 2020 això s'incrementa de manera, degut a la pandèmia,
i hi ha un increment del 60% en trucades, però del 75% en aquests incidents que resolem o presencialment o no presencialment. Si veiem el detall, el 72% d'aquests incidents es resolen des de les centrals de coordinació nostres, no presencialment, per tant, i un 28% amb atenció presencial, és a dir, enviant un recurs, que és el que anomenem intervencions. D'aquestes intervencions, com veieu, una gran majoria són de suport vital bàsic, però n'hi ha tot aquest la resta de tant per cent, entre les que veieu el suport vital avançat, que són les unitats on hi ha metges i infermers, que és el tema que ens ocupa avui. En quant a aquestes línies de servei, a què ens dediquem, aquesta cartera de serveis, aquestes línies de servei que li diem nosaltres, veieu que són el 061 Salut Respon, l'atenció a les emergències, els serveis especialitzats i el transport sanitari no urgent. Tot això transversalment amb l'actuació que es fa a les centrals de coordinació, que en són 4, una per 061 i 3 sales d'emergències. Tractarem les 3 primeres línies en el dia d'avui perquè són les línies de servei on trobarem professionals com vosaltres, metges i infermers. Us ho explicaran més detalladament a partir d'aquestes primeres presentacions, però dius que el 061 Salut Respon, la sala diàriament té uns 145 gestors i uns 30 infermers i uns 16 metges que realitzen la consultoria sanitària. Però a part d'això, hi ha atenció especialitzada en fragilitat, amb atenció psicològica, la línia ICO i altres temes que us detallaran millor en les següents ponències. En quant a emergències, sol presentar-vos les tipologies de recurs que veieu més al carrer, per exemple. Les ambulàncies bàsiques, que estan formades per 2 tècnics, l'ambulància del mig seria de suport vital avançat, que està formada per metges i infermers, i el VIR, que seria el vehicle d'intervenció ràpida, que va tècnic i metge. Aquests recursos són una totalitat d'uns 430 arreu del territori, dels quals una 70 són de suport vital bàsic i avançat, perdoneu, on us dic que va metge o infermer o els dos. I per últim, els serveis especialitzats, que us els detallaran posteriorment amb més detall, no? Però diríem que són els helicòpters medicalitzats, les unitats d'intervenció i suport que fan medicina tàctica i altres carteres de serveis, els psicòlegs d'emergències, les unitats d'alta complexitat que realitzen teràpies específiques, entre d'elles podria ser la ECMO i que necessiten un nivell de tecnificació alta, els equips de suport vital avançat pediàtric i per últim els equips de rescat i intervenció ubicats a bombers i que fan una actuació conjunta SEM amb bombers de la Generalitat. Sense allargar-me més en aquesta presentació, si us sembla, seguim amb el Jorge Morales. Gracias, Yolanda. Me presento, soy Jorge Morales, soy el director médico del SEM y ya hemos hablado un poco o se ha hecho la introducción de lo que es el SEM, de cuáles son nuestros objetivos, de cuáles son las líneas de servicio que tenemos y en dónde nos podemos desarrollar profesionalmente. En la presentación que haré, básicamente tenemos 4 pinceladas de lo que ha sido la actuación del SEM durante este año y mes que llevamos de la pandemia por el COVID-19. ¿Qué hem fet? ¿Cuál ha sido el papel del SEM dentro de este gran impacto que tenemos y que día a día vemos en imágenes, por ejemplo, en la India de hospitales colapsados, o que hace pocos meses, durante lo que nosotros tendríamos como cuarta ola, en Inglaterra o en Portugal, significaba el colapso completo del sistema sanitario público? Bien, la estrategia y el impacto del sistema de emergencias médicas ha venido siendo la amalgama que coordina y que hace que el cimiento de nuestro sistema sanitario pueda funcionar de forma más coordinada, más eficiente. Y hemos empezado en aquellas partes que tienen que ver con la telemedicina, con la atención no presencial, de la cual ya la doctora Nuria Torres nos hablará más adelante, a partes de la atención de la más especializada que tenemos en la medicina crítica, como podremos hablar en la mesa de servicios especializados o bien en las unidades de alta complejidad. Nuestro reto era hacer posible aquello que parecía imposible. Aquello que veíamos en imágenes con ambulancias aparcadas a las afueras de diferentes centros hospitalarios, en donde no había oxígeno, no hay sistemas para dar soporte con respiradores, etcétera, a diferentes tipologías de pacientes.
hemos intentado hacer lo posible, entre todos, con un equipo multidisciplinar y con diferentes sistemas que nos permitieran dar respuesta a la organización. Hemos recibido una multitud de encargos, entre ellos algunos que tenían que ver con el soporte telemático o digital con aplicaciones como el Stop COVID, que ayudaban a dar un seguimiento de contactos. Esto ya, por dar un número, llegamos al 1 millón de pacientes seguidos, de personas seguidas. O la app de valoración del entorno emocional. Bien. El primer gran impacto que todos tuvimos y que se vio reflejado en muchos sistemas de emergencias alrededor del mundo fue precisamente la caída del 061. Aquellos sitios a donde la ciudadanía podía consultar porque los sistemas en general no éramos capaces de dar una respuesta adecuada al miedo que tenían los pacientes. Como podemos ver en la gráfica, nosotros durante algunos días tuvimos colapsado el número, pero como podemos ver en la gráfica, fijaros que el pico de marzo, que supera las 25.000 llamadas, posteriormente, durante estos últimos meses, hemos tenido sostenidamente llamadas más de 14.000 y en las últimas semanas más de 20.000 llamadas debido a la necesidad de una consulta próxima a la intervención sanitaria. Se diseñó toda una estrategia de logística sanitaria para ayudar a crecer y expandir aquellas UCIs que necesitaban de soporte con respiradores, electromedicina, etcétera, y poder sostener en el pico de la primera ola más de 1.600 pacientes en las unidades de cuidados intensivos, teniendo en cuenta que había entre 300 y 400 pacientes más considerados como críticos o semicríticos por otras patologías, es decir, llegamos a superar los 2.000 en el sistema. Otra de las cosas que ha sido crucial durante la pandemia es poder dar respuesta a los traslados interhospitalarios. ¿Por qué? Porque ello facilita la expansión interna y externa de las unidades de cuidados intensivos y las unidades de semicríticos, y esto, como podemos observar en la gráfica que tenéis a la derecha en sus pantallas, el pico de marzo supera 2.600, pero de forma sostenida de enero a aquí tenemos más de 1.000 pacientes en las UCIs de Cataluña. En la fotografía que veis en la diapositiva podéis ver el seguimiento o los rastros de la última semana de los pacientes que se han trasladado por unidades de soporte vital avanzado. Para no entretenernos demasiado, pues ya hemos hablado de la alta complejidad, que se trasladan los pacientes que requieren algún tipo de soporte vital extracorpóreo, dispositivos de soporte, pero aquí hay una faena que no se ve, la faena de la central de coordinación, la faena que tiene la mesa de interhospitalarios como centro coordinador de toda la estrategia de ejes y clústeres que ha ayudado precisamente a expandir y dar respuesta al ciudadano ahí a donde lo necesita, y ahí a donde lo requiere, y dar soporte a todos nuestros sistemas. Durante las siguientes charlas, que veremos a las diferentes líneas de servicios, podemos apreciar la magnitud del trabajo, el esfuerzo y las capacidades que tiene una empresa como el SEM. Muchas gracias. Bona tarda, soc Núria Torres,
metgessa de formació i responsable del 061 Salut Respon. Jo fa ja 19 anys que treballo al SEM. Vaig arribar aquí amb l'encàrrec de dirigir el que era el Sanitat Respon, que amb el temps s'ha convertit en la fusió amb el 061, amb l'actual servei 061 Salut Respon. El meu objectiu avui és intentar apropar-vos una mica el que és aquest servei, donar-vos a conèixer qui l'integra, què fan, com ho fem i per què ho fem. El 061 Salut Respon és un equip, i utilitzo la paraula equip amb tot el sentiment, perquè realment és un equip i és necessari que sigui així per poder donar una bona resposta al ciutadà, però és un equip integrat per metges, infermers i psicòlegs. Aquests metges, infermers i psicòlegs tenen un objectiu, que és donar resposta a un ciutadà que contacta amb el nostre servei a través d'una plataforma multicanal, com heu vist amb el primer vídeo, que permet accedir a aquestes consultes un cop passen per un gestor de demanda que amb un algoritme de decisió determina què és el que necessita aquest ciutadà i canalitza aquesta trucada dintre de la nostra central de coordinació, perquè en els casos en què és imprescindible la intervenció d'un professional sanitari, metge, infermer, pugui arribar amb ells a aquesta consulta i puguin donar la resposta adequada a la necessitat que ens planteja aquest ciutadà. Les consultes que ens arriben al nostre servei poden ser urgents i no urgents. Podem anar des del dolor precordial al dolor nominal o simplement a una consulta relacionada amb el calendari vacunal. Aquesta és la gran, diguéssim, paradoxa del nostre servei. És difícil explicar què fa el 061. És més fàcil dir que ho fa tot, perquè podem donar resposta a qualsevol tema de salut i aquest és el nostre objectiu. Com ho fan els nostres professionals? Ho fan utilitzant aquestes eines personals que són necessàries davant d'una consulta. L'empatia, l'escolta activa, la professionalitat amb la tècnica de l'interrogatori telefònic. Us recordo que la nostra feina la fem sense veure el pacient. Ens hem de basar molt amb el que ens diu, amb el que sentim, amb el que notem, amb el que sentim i utilitzant, a més, una eina fonamental per nosaltres, que és la història clínica del pacient, a la qual també tenim accés, tant la història clínica compartida com a l'ECAP. En base a tot això, els nostres professionals acaben decidint quina resposta li donen a aquell ciutadà. I aquesta resposta pot acabar sent un consell de salut, inclús identificant la necessitat de fer un seguiment posteriorment a aquesta resolució del primer moment, pot acabar sent aconsellar-lo que s'apropi a un centre perquè és adequada a la necessitat de ser visitat presencialment, però també podem agendar-lo perquè la necessitat de visita no és immediata i això podem agendar en els equips d'atenció primària perquè sigui l'equip d'atenció primària el que contacti per dir-li quan poden anar a visitar-lo, o també podem prescriure, us estic parlant de dues coses que són molt recents, o també, quan cal, podem activar un recurs, ja sigui un recurs propi del SEM, una de les nostres unitats, sigui la que necessiti el pacient per aquell motiu, perquè traslladi aquell pacient a un centre d'atenció primària, a un CUAP, a un hospital, on calgui fer l'atenció, però també podem activar el recurs de l'atenció domiciliària de l'equip de primària, perquè aquestes consultes també entren al 061, passen per la nostra valoració i a partir d'aquí pot decidir que sigui necessari enviar un metge al domicili. En aquest últim any hem avançat, com us he comentat també, en el tema de l'agenda i la prescripció farmacèutica. La pandèmia, com els meus companys ja abans ho han dit, ens ha fet fer coses que abans ens haurien costat més de fer. I a hores d'ara, des del 061 Salut Respon, els nostres metges i infermers poden agendar en les agendes dels equips d'atenció primària, com us he comentat abans, però també poden prescriure determinats fàrmacs per determinades patologies. Us recordo la importància del que estic dient. Estem parlant d'una atenció no presencial. Per tant, és fonamental que aquesta funció de prescripció la fem total d'acord amb el Servei Català de la Salut i amb la Gerència del Medicament, per tal de que els nostres facultatius facin una prescripció acurada a les patologies que nosaltres podem prescriure, que anem introduint progressivament. El nostre objectiu és ser pròxims, ser accessibles, generar confiança i, sobretot,
ser transversals, és a dir, som una part del sistema, per tant el nostre ciutadà ha de ser atès per qualsevol professional del sistema i ens hem de connectar perquè l'atenció d'aquell ciutadà sigui la més acurada i la més adequada per cada problema o per cada necessitat. També volem ser resolutius i finalistes. I finalistes no vol dir que tinguem la resposta per totes les consultes que ens arribin. El que vol dir és que nosaltres li hem de procurar al ciutadà que si no li podem donar la resposta necessària, sigui el sistema el que s'apropi amb ell i sigui ell el que rebi aquesta atenció directa del sistema en lloc d'anar-la a buscar. Per tant, és fonamental tenir en compte aquestes característiques que com a servei ens plantegem amb el nostre dia a dia. Per fer tot això és fonamental una formació continuada, com ja s'ha comentat també. És fonamental també assumir que el nostre objectiu, com ha dit el nostre gerent i han comentat els companys, és el pacient. Per tant, en el CAP hem de tenir resoldre-li el problema de la millor manera i de la manera més adequada en el lloc més pertinent. Per tant, treballem amb aquesta idea i treballem amb aquest objectiu. Ja s'ha comentat que durant la pandèmia vam tenir un pic de trucades molt important, en aquell moment eren de vessant molt sanitària, molt potent. En aquests moments tenim un altre pic, molt relacionat amb tot el tema vacunal. Estem sent un punt de referència pel ciutadà de Catalunya en el tema de la vacuna, tant des del punt de vista dels dubtes sanitaris que pugui generar aquesta vacunació, com des del punt de vista de la consulta administrativa, de la consulta més administrativa, que d'alguna manera genera la petició de cita, la programació de la cita o el saber simplement quan em vacunaran a mi. Què ens omple de goig? Aquesta utilització del nostre sistema vol dir que ens estem guanyant la seva confiança, que al final és el nostre objectiu. Fer que el ciutadà ens senti a prop, que sàpiga que té un lloc on te pot contactar i que se senti amb tranquil·litat de poder-ho fer. I el nostre deure és donar-li aquella resposta que necessita. Per això, a l'equip de professionals del 061, repeteixo, metges, infermers i psicòlegs, tenen un gran repte per davant, se'l prenen amb moltes ganes i amb molta implicació i ens agradaria poder transmetre aquesta implicació i aquestes ganes. I per fer-ho, compto amb dos professionals, un en presència física, que els esteu veient, en Jordi Miralles, infermer del servei, i l'altre no està aquí, és la doctora Esther Kopp, ella també és metgessa del nostre servei, i amb ella també li vull agrair, i és una d'aquelles coses que demostren la implicació dels nostres professionals. Avui està de vacances, malgrat això ha volgut estar amb nosaltres i es connectarà online. Li agraeixo a l'Esther enormement aquest esforç que ha fet i ara ja cedeixo la paraula al Jordi i posteriorment a l'Esther. Gràcies, Núria. Bona tarda a tothom. El meu nom és Jordi. Vaig començar a treballar, soc un infermer que vaig començar a treballar aquí al SEM just fa un any, a principis d'abril del 2020, i em vaig submergir de ple en el 061 i en l'atenció telefònica del pacient. En el moment en què em van donar la samarreta, el xaleco del SEM, doncs va ser per mi un orgull i és un orgull poder treballar en aquesta institució tan important pel país i trobo que això és molt satisfactori poder formar part d'aquesta gran organització tan important per al sistema sanitari i pels ciutadans. La meva tasca bàsicament és la resolució de consultes telefòniques o de qualsevol tipus de consulta sanitària i, si cal, activar algun tipus de recurs. El 061, la qüestió que té és que poden entrar consultes, però també poden entrar el que inicialment era una consulta i posteriorment es transforma en una urgència o en una emergència. Sempre hi ha casos que et queden més gravats al cap. Jo sempre recordaré el cas d'una persona que era al·lèrgica a algun component del marisc i que havia accidentalment ingerit marisc i s'estava ofegant. Pel telèfon també és molt difícil, l'anamnesi telefònica és complicada, em refereixo, i saber escoltar com respira una persona a través del telèfon crec que és una habilitat que a poc es va adquirint i en aquell cas aquella persona crec que s'estava a punt de parar perquè gairebé no podia ni dir el que li passava
i el vam ajudar doncs, a poder-se punxar l'adrenalina que tenia a la mà i que no sabia com utilitzar perquè no havia fet servir mai. Salvar una vida per telèfon és una cosa doncs, que et reconforta molt i que doncs, et fa veure la importància d'aquesta atenció, diguéssim, no presencial, però que és tan necessària i tan important per tothom. Formar part d'aquest engranatge del SEM, tots som importants, potser el més visible és les ambulàncies i potser molts dels que veieu teniu aquest horitzó d'anar a l'ambulància, però el 061 també és una part molt important i sense ell i sense tots no funcionaria bé l'engranatge, que en definitiva el que té per objectiu és atendre la persona i solucionar el seu problema de salut. I ja per acabar m'agradaria remarcar, com deia la Núria, la importància del treball en equip que hi ha al SEM, al 061, doncs l'equip d'infermeria, l'equip de metges, treballem molt en equip i més en aquesta situació actual de pandèmia, que els protocols, les informacions canvien, entre tots ens ajudem i quan entres a formar part del 061, almenys en el meu cas i en molts companys, ens hem sentit molt ben acollits i molt ben acompanyats i el treball en equip és superimportant en el nostre cas. Molt bé. Esther, tota teva l'atenció dels assistents. Hola, bona tarda. Me'n sentiu bé? Perfecte. Hola, bona tarda a tothom. Bé, jo soc l'Esther Koch, soc metgessa de família. Moltes gràcies en primer lloc de donar-me l'oportunitat de poder parlar en aquestes jornades. Bé, jo vaig començar a treballar al SEM just ara fa un any, a la central de coordinació, i dir-vos que la veritat que poder conèixer aquesta cara del SEM que no es veu tant va ser tota una sorpresa. Conèixer tot el treball que hi ha darrere del telèfon i tot el que es pot arribar a fer va ser tot això, un impacte gran. Llavors, fins que no arribes a treballar allà, al SEM, no te n'adones de la importància que té aquesta consulta telefònica, atenció telefònica, com deia el meu company, i també la importància de la gestió i la connexió dels recursos. Jo havia fet, en la meva residència de Medicina de Família, havia fet una rotació pel SEM, per a una unitat de suport vital avançat al carrer, i no havia passat per la central. Jo ara, des del principi, he començat treballant en la taula de fragilitat i ha sigut un creixement molt important com professional per mi. La taula del pacient fràgil és una taula especialitzada del SEM, és un projecte innovador que a mi m'ha permès desenvolupar el projecte des de zero, perquè he tingut la sort de quasi inaugurar-la i he anat veient com s'ha anat desenvolupant i això ha estat tot un aprenentatge, tant en els conceptes una mica més teòrics, diguem-ne, del pacient que hi tractem en la taula, que és el pacient fràgil, complex, d'unes característiques concretes, dels recursos que tenim a l'abast i la connexió entre ells i escollir, decidir quin és el més adient amb la resta dels professionals del sistema per a aquest pacient i també per la banda del treball en equip, del que he anat aprenent amb els meus companys de la taula, tant metges com infermers, i amb la resta de companys de la central de coordinació d'altres llocs. Dir-vos també que fa uns mesos el SEM m'ha donat l'oportunitat també de participar donant formació del pacient fràgil. Fem un curs per la resta dels meus companys de consultoria de la central amb altres dues companyes i la veritat que això també ha sigut una part important perquè considero que com metgessa la docència i la formació per mi és una part fundamental i llavors poder fer-ho tot en el mateix lloc, des del SEM i especialitzant-me en el pacient fràgil ha estat molt bonic. No sé si us preguntareu com és l'ambient que hi ha a la central de coordinació i més des d'una taula especialitzada en el pacient fràgil, en el meu cas.
Sí que és veritat que al final tots ens podem imaginar com és el que es respira, el que es viu en una unitat al carrer, però al final a la central tots estem dins una mica de l'emergència també i sí que s'hi respira al seu ritme. Nosaltres des de la taula i en aquesta situació que estem de pandèmia sí que hem notat el pols, diguem-ne, de les residències de la gent gran i hem pogut fer el treball amb ells i la gestió dels recursos i la gestió dels brots que hi anaven apareixent. Per altra banda, crec que és important, com deia el Jordi i la Núria, dir que en tot moment, tot i que cadascú estigui molt concentrat en la seva tasca, sempre el treball es fa molt en equip i jo sempre m'he trobat molt acompanyada i amb molt de suport dels meus companys i també del cap de guàrdia si ha sigut necessari en la gestió d'algun cas que era més complicat. Per altra banda, també crec que és important destacar l'atenció telefònica i com hem pogut des del SEM desenvolupar, com professionals podem desenvolupar les eines de comunicació no presencial, que ara amb motiu de la pandèmia des de molts centres s'està fent, però crec que el SEM, amb tot el bagatge que té de tots els anys que porta fent aquesta tasca, és el lloc més ideal, diguem-ne, per fer aquesta feina. Així que us animo a viure aquesta experiència, a provar de passar pel SEM i serà molt diferent, però crec que serà molt, molt interessant i molt enriquidora. Moltes gràcies, Esther. Ens posem ara, tant a l'Esther com en Jordi i jo mateixa, a la vostra disposició si teniu alguna pregunta. Molt bé, jo sóc la veu que respon i que dona veu a les preguntes que teniu. Us convidem a fer servir el preguntes i respostes per poder-nos-les comunicar per escrit. Hi ha diverses preguntes que estan més enfocades a l'àmbit d'emergències, que després en la següent ponència resoldrem, però sí que hi ha hagut una i diverses relacionades amb el 061. Si teniu qualsevol altre dubte també feu-nos-la arribar. Hi ha hagut una pregunta que fa en Jordi Sabanés en relació, Núria, a veure si ens la pots respondre. Davant una emergència, truquem al 112 o al 061. La resposta és igual de ràpida i la resposta del telèfon i de l'enviament de recursos suposa trucar un número o un altre? Aviam, és una pregunta difícil de respondre des del punt de vista de la correcció política, per dir-ho d'alguna manera. Jo us diria, tota aquella emergència que és merament sanitària, penso que per mi el telèfon d'accés ha de ser el 061. Aquella situació en la que la necessitat d'intervenció de diferents cossos d'emergències sigui imprescindible, l'ideal és trucar al 112. En el fet és exactament igual. Si truqueu al 112, detecten un problema de salut i ens el passen immediatament. Si truqueu al 061, entra més directament, però la diferència és tan insignificant que no dona massa valor. A veure, repeteixo, problemes de salut 061, per mi, emergències en les que la situació requereix de la intervenció de diferents cossos, millor 112. Malgrat això us he de dir, el ciutadà és molt més llest del que tots ens pensem i utilitza superbé la diferència entre el 112 i el 061. Tenim una altra pregunta del mateix Jordi Sabanés, que pregunta com funciona l'entrada de trucades. Automàticament es desvia a l'hospital, a l'Hospitalet o a Reus en funció d'on entra la trucada? I ens pregunta, a més, o d'inici totes van a un mateix centre i aquest ho deriva als gestors de cada zona? No, en principi treballem amb dues centrals que tenen sectoritzades les entrades. La central de Reus dona resposta a les trucades d'un determinat territori i la que tenim a l'Hospitalet dona resposta a la resta. Malgrat això es poden intercanviar trucades entre elles i per tant no hi ha massa més problema. El sistema de treball és exactament el mateix entri on entri la trucada.
Per tant, dona el mateix que entri en un lloc o entri en un altre. A partir d'aquí, torno a repetir, hi ha un gestor de demanda que el que fa és determinar amb algoritmes de decisió quina és la petició que està fent el ciutadà i prendre la decisió que el programa informàtic li ajuda a prendre. En alguns casos, és en el cas de lo que és l'emergència, que la meva companya després us explicarà, activa recurs i pràcticament ja surt disparat, i en altres casos té que passar per la consultoria perquè puguin prendre una decisió en base a aquella consulta. I si cal, activar o no activar recurs o fer qualsevol de les coses que us hem comentat. Val. Hi ha dues preguntes una mica semblants. Una pregunta, quina diferència hi ha entre SECOS i 061? I una altra ens pregunta on es troben situades les sales en el qual hi ha l'atenció del 061. Perfecte. La diferència entre CECOS vol dir Centre Coordinador Sanitari, i 061 és que CECOS és l'espai físic on estem treballant, és el centre coordinador, i el 061 Salut Respon és el servei. És el servei que incorpora la consultoria sanitària i la consulta administrativa, que hem comentat també abans, relacionada amb problemes de salut. Per tant, 061 servei, CECOS, Centre Coordinador Sanitari, és l'espai on treballem i on també treballa l'emergència. Per tant, el centre coordinador pot tenir les dues vies. Sales en aquests moments del 061? Bona pregunta. Abans algun dels meus companys i el propi gerent us ha explicat el gran creixement que vam tenir que fer. En el moment en què va començar la pandèmia, penseu que ens vam arribar a col·lapsar, però no només a nivell de persones, sinó també a nivell de canals i a nivells d'espais. Es va fer un gran esforç per part del que la Iolanda crec que us ha explicat que eren els òrgans facilitadors, tecnologia, infraestructures, i vam tenir que obrir un altre centre, un altre espai, molt a prop d'aquí de Motors on estem, que és Espai Vital, per poder encabir a quasi el quàdruple de persones que estàvem atenent en aquell moment. I en el cas dels gestors de demandes, molt més del quàdruple en determinats moments. Per tant, actualment treballem a Reus, treballem a Motors i treballem a Vital. Molt bé. Donem pas a una darrera pregunta. La resta que esteu fent la resoldrem més endavant. Algunes estan vinculades també a l'àmbit d'emergències i d'altres aspectes que resoldrem al final. Però sí que hi ha una que ens estan repetint, que és quina formació cal per treballar l'atenció telefònica del SEM? Aviam, en principi busquem professionals que tinguin coneixement sobretot d'atenció comunitària, atenció a la porta d'urgències. Són perfils molt concrets que d'alguna manera donen cobertura a tot l'ampli ventall de consultes que es poden generar i que poden entrar al 061. Us hem explicat que tenem la urgència, tenem l'emergència quan entra com una urgència i acaba tenint que ser una emergència, però també atenem la consulta més sanitària sense símptomes, però que també és una consulta sanitària. Per tant, perfil de comunitària, de primària, d'atenció d'urgències en un CUAP, en una porta d'un hospital, aquests són els perfils que busquem o que necessitem. A partir d'aquí es fa una formació inicial molt completa, basada en una formació teòrica, amb uns models de formació que li donen contingut a aquesta formació teòrica i amb un estat de sala tutoritzats per professionals, metges i infermers que ja porten un temps i que segueixen tot un plan de formació amb una avaluació continuada i una avaluació final de la persona que ha entrat a treballar o que vol entrar a treballar amb nosaltres. Bé, crec que ja nosaltres hem acabat, si cal després podríem intervenir. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Ens sentim molt feliços d'ajudar-vos o de poder ajudar a visualitzar el que la part final del vídeo que ens precedia posava. Som la part no visible del SEM, però tant com en Jordi com l'Ester han dit, som una part imprescindible també perquè el reste del SEM funcioni. Per tant, gràcies a tots per la vostra atenció.
Hola, bona tarda a tothom. El meu nom és Àngels López Canela. Formo part d'aquesta gran família des de 1997, ja fa uns quants anyets. He treballat sobretot com a metge assistencial en una unitat de suport vital avançat medicalitzada, també en vehicles d'intervenció ràpida i en forces territoris, ja sigui de la zona de Barcelona i zona àrea metropolitana, inclús també amb bases col·laboradores. Però també he pogut treballar com a metgessa consultora, inclús com a cap de guàrdia. Per tant, això me dona una visió global que la veritat m'ha enriquit molt amb la meva trajectòria professional i ara mateix, en el lloc que ocupo, m'està ajudant molt com a cap d'emergències. Avui, amb els meus companys, el que volem és explicar-vos què suposa treballar en l'àmbit d'emergències. I direu, bé, l'Àngels ara parlarà de les ambulàncies, o sigui, de treballar com a metge i infermer en una unitat de suport vital avançat medicalitzat, a una unitat de suport vital avançat d'infermeria o en un vehicle d'intervenció ràpida. Evidentment, és un pilar essencial de l'àmbit d'emergències. Evidentment, estem pensant tots en estabilitzar aquella emergència que suposa un risc vital per un pacient, pel ciutadà o inclús per la població, o com arribar a que una demanda que potser no és tan greu, però que pot arribar a ser greu i pot arribar a ser risc vital, doncs intentar que no arribi a aquesta evolució, a aquesta mala evolució. Però també no sempre és així. També és l'assistència in situ que ens permet, fent aquesta assistència, evitar que aquest pacient pugui evitar que sigui traslladat i donar-li aquesta assistència que necessita ja en el seu domicili, en la via pública o allà on s'estigui. Això aporta valor. I aporta valor, però sobretot amb el treball en equip. Som com un engranatge, com si fos un rellotge de precisió, perquè la nostra manera de treballar en equip és molt estructurada. Penseu que amb un tipus de patologia, que potser tenim un edema agut de pulmó que no és el mateix que haguem de baixar amb una ventilació no invasiva des d'un 5è pis sense ascensor o tenir-lo enmig d'un bosc, o bé tenir un precipitat amb un cel obert de petites dimensions, o bé tenir un traumatisme toràcic estant amb un pacient atrapat en un cotxe. Evidentment, són situacions tan diferents per una mateixa patologia que fan que les decisions puguin variar. Per tant, aquest engranatge de totes les parts de l'equip que treballen de forma molt estructurada fa que el pacient pugui tirar endavant. I a vegades pensem, home, doncs l'entorn pot ser hostil, no? A vegades estem envoltats de gent i no penseu tant en això, penseu en el que enriqueix treballar en aquest ambient. Penseu que estem treballant amb l'entorn del pacient, no? Això enriqueix molt perquè ens dona informació que ens dona com una valoració integral de què li passa al pacient. Es dona una complicitat, diguéssim, amb el pacient des del primer moment, en els moments que es troba, en els moments més aguts, de més nervis, en aquells moments de més incertesa, igualment aquesta complicitat amb els familiars, que els que també treballeu en els hospitals sabeu que això és més difícil. I és una informació que, a més, podem aportar amb els que després continuen seguint aquests pacients o en aquestes situacions. Important del treball en equip, d'humanitzar aquesta assistència, important també que treballem en equip, però treballem també per l'equip. O sigui, pensant en el pacient en el centre, tenim la possibilitat de treballar amb d'altres equips. Si nosaltres estem treballant en una unitat medicalitzada, per exemple, doncs potser arribem a un domicili i ens trobem una unitat de suport vital bàsic. Normalment tenim unitats de suport vital bàsics que estan estratègicament distribuïdes per tot el territori català, de tal manera que arriben a vegades molt més aviat que no pas les unitats de suport vital avançat que es troben, que tenim menys. Pensem en el valor que aporten les unitats de suport vital bàsic, que quan arribes a aquell domicili es dona ja una informació molt valuosa, ens tenen les constants agafades, les primeres constants, o ja han fet aquelles primeres mesures que t'han de permeabilitzar una via aèria o posar oxigen
estirar o aixecar les cames i, evidentment, posar un DEA que inclús desfibrilant poden recuperar ritme en un cas d'una aturada amb un ritme desfibrilable. Si estem en una unitat de suport vital avançat i infermeria, necessitem recolzament, tindrem unitat de suport vital avançat medicalitzats, tindrem vehicles d'intervenció ràpida, acabarem començant com una unitat d'un tipus d'unitat i ajuntant-nos amb una altra per donar al pacient el que realment necessita. I si realment necessita i ens trobem amb una altra complexitat, podrem comptar amb les unitats especialistes, sobretot intensivistes, tant en el pacient adult com en els pacients pediàtrics, que ens ajudaran, ja siguin telemàticament o presencialment, a tirar endavant aquest pacient. O aquells casos, evidentment, com també us explicaran, en què les unitats especialitzades en rescat o les unitats especialitzades en risc tecnològic, tots acabem fent una pinya per al mateix fi. Però una vegada ja parlem de les ambulàncies, l'àmbit d'emergències no només són les ambulàncies. Hi ha alguns punts essencials en tota la cadena d'assistència de l'emergència, igual d'essencials. Des que entra, com us comentaven els meus companys, una demanda, ja sigui pel 061 o el 112, via pública, lloc públic, domicili, centre sanitari, entre un hospital, demanant també un trasllat entre centres hospitalaris. Quan arriba aquesta demanda i una vegada ubicada aquesta incidència, hi ha aquesta classificació algorítmica, aquest primer triatge que diu si és o no una emergència, si està categoritzada com una emergència, doncs moltes vegades ja s'assigna una unitat. Arriba ja el triatge més avançat. Ja tenim infermeria que en diem de prioritat 0 i aquesta infermeria recull tota la informació que després li serà molt útil mentre s'aproximen les unitats que estan anant al lloc o a la taula de recursos per assignar el recurs més adequat o inclús per protegir les pròpies unitats, punts de trobades amb altres cossos d'emergència. Tota aquesta informació és imprescindible i essencial. Però no només parlem també de recollir la informació, de triar, fer un triatge avançat, sinó de l'acompanyament, el primer acompanyament que té el pacient fins que la unitat arriba al lloc, o el pacient o el seu entorn, donar la tranquil·litat suficient per dir jo l'ajudo, això és el que ha de fer, o això és el que no ha de fer per no augmentar el dany, però jo estic aquí per ajudar-lo. Quan passen després a un altre punt essencial de la cadena d'assistència, com és la dels coordinadors tècnics, que tenen en tot moment coneixement en un territori determinat, doncs quines són les unitats que tenen disponibles i els incidents que s'estan fent en aquell moment per reajustar, si de cas, si cal, i prioritzar, si cal, amb la disponibilitat, com té el tablero, com té tota la logística, per poder donar també la millor assistència. Però no només això, sinó donar suport també a les unitats de suport vital bàsic que es troben en el lloc i que també estan fent un triatge presencial i els acaba ajudant de saber què han de fer o si els estem enviant una unitat de suport vital avançat. O bé, també donar suport també a les unitats de suport avançat pròpiament dites, quan ajuden a fer trucades a 3 amb els mateixos hospitals o precisament amb els mateixos especialistes que podem tenir a la sala. Amb el que és el codi d'aquests infermers, que són el codi que fan prealertes als hospitals pròpiament dit, perquè estiguin preparats a saber el que arriben a portar. Però aquí no acaba, Aquí no acaba aquesta cadena de valor, acaba més enllà de quan ja deixem un pacient, per exemple, a un hospital, quan fem un debriefing o quan estem amb un coordinador operatiu que ens ha ajudat operativament en un incident de múltiples víctimes o amb altres cossos d'emergència. Això crea coneixement. D'aquí, amb l'atenció continuada. Jo acabaria una mica aquesta intervenció fent aquesta reflexió. El SEM treballa en equip, treballa també per l'equip, sempre amb el pacient al centre. I amb això voldria passar una mica la paraula als meus companys Carles i Anna per a veure que us expliqui una mica la seva experiència, que és la millor manera d'acabar aquesta intervenció. Carles?
Hola, doncs soc el Carles, soc infermer assistencial, en el qual ja porto 5 anys treballant a l'empresa, amb la connotació que he treballat a diverses zones de Catalunya, en la qual vaig començar a Catalunya Central, posteriorment a Lleida i Pirineus i també a la zona de Tarragona. Fa un any vaig arribar aquí a Barcelona també i actualment estic treballant aquí a la zona de territori de Barcelona. Què suposa això? Inicialment són diferents zones en el qual s'han de tenir en compte diferents factors, no? Sobretot el tractament de la persona en el moment agut i posteriorment el tenir en compte durant el trajecte en el qual després han de portar el pacient, no? Depèn de la gravetat en l'hospital, del nivell que toquen, molts cops segons a quina zona geogràfica, però això es trasllada amb una llarga durada que hem de tenir en compte al moment de tractar el pacient. Per altra banda, fa un any, doncs, com he comentat, vaig arribar aquí a Barcelona, just el 14 d'abril, en un moment dificultós per tots, no? O amb un hàndicap afegit, que era la pandèmia. Era un objectiu en el qual suposa, com han comentat els companys, per la zona geogràfica hi ha molta més demanda, és a dir, molts més serveis, en el qual, amb la persona que soc, una persona més inquieta, amb ganes de voler aprendre cada moment, doncs llavors aquí tenia el meu objectiu de venir a aquesta zona a treballar, a veure la diferència també que hi ha en molts punts, com pot ser sobretot el treball amb la persona en el moment agut i, diguéssim, diferent perquè l'hospital el tenim molt més pròxim. A part d'això, també he pogut experimentar el fet de treball, molts cops, com han comentat, el suport vital avançat amb Índia, en aquest cas infermer i tècnic, o amb el suport vital avançat amb Mike, amb el metge, en el qual he pogut treballar amb les dues parts, en el qual, què suposa? Treballar com infermer amb un tècnic, suposa una responsabilitat, però alhora un orgull de poder ajudar la persona i de portar la situació jo i conjuntament amb el company. Si en aquest cas veig que la cosa necessita un recolzament, sens dubte sempre el fet de trucar o demanar l'ajuda, en qualsevol moment el tenim allà. Per altra banda, jo crec que és una cosa important a destacar. Podria dir els meus companys. Això ho diria amb una paraula que és una família. Crec que no és un recolzament, no és d'una forma de dir la mà dreta i la mà esquerra, en un moment amb el treball, en el qual treballem amb un objectiu en comú, que és el pacient, l'ajuda amb el pacient. És a dir, tots anem amb el mateix camí, que és ajudar-lo. Llavors, què suposa molts cops? Hem de tenir un entorn obert, en el qual on cadascú té la seva funció, però molts cops on no arriba un, arriba l'altre i treballem tots amb l'ajuda del pacient. Per altra banda, també, molts cops donem tot el que podem, fem tot el que podem pel pacient, des de la central, que és el que està comunicant molts cops amb el familiar, i quan arribem nosaltres. De vegades, per desgràcia, no ens agradaria que acabés d'aquesta forma, o no acaba de la millor manera, en el qual no és una cosa en la qual de vegades també és difícil per nosaltres, nosaltres i els familiars, en el qual no sempre estem tractant només el pacient, sinó que tenim un ventall crec que molt més ample, en el qual també hem de tractar els familiars, la persona, l'entorn que estaven amb el pacient. Algo important per mi, que molts cops és dificultós per nosaltres també, en aquest sentit en el qual és difícil, perquè la situació, som persones i tenim sentiments en el qual la situació també ens afecta, en el qual el recolzament del nostre equip, inclús molts cops de la central, que també ens truca, ens ajuda, i com ens sentim, com estem, i destacar el debriefing que fem molts cops del servei, en el qual això ens dona possibles millores, o també felicitar-nos i sempre amb el punt de vista de millorar-se com a equip i com a persona. Ja per finalitzar, què
què m'ha suposat treballar aquí. O sigui, és un orgull, no?, poder treballar, poder ajudar les persones, bàsicament, com a infermer, amb un treball, amb un entorn molts cops hostil, que no és fàcil, que tenim que tenir un punt de vista no només del pacient, sinó tot l'entorn on estem, que cada servei és diferent, i això crec que és l'exilient, no?, aquella cosa que tenim, no?, de cada servei és diferent. Sempre per treballar amb l'equip, per treballar amb el pacient, conjuntament amb un equip recolzat per ajudar les persones. Moltes gràcies, Carles. Estupendo. Bueno, Ana, a teu torn. Bueno, yo soy Ana, soy médico de familia. Me vine aquí a Barcelona a hacer la especialidad hace ahora casi 5 años. Terminé en mayo del año pasado y desde que empecé a trabajar inicialmente en el hospital, comencé a ver el mundo del SEM y de la prehospitalaria. Inicialmente ya me llamaba la atención saber cómo ese paciente llegaba a urgencias. Siempre me preguntaba cómo había sido la parte inicial, qué hacía el equipo que traía a ese paciente. Empezó a llamarme esto la atención. Comencé a formarme un poquito más en todo el tema de la prehospitalaria a través de un máster de paciente crítico y de emergencias, porque ya esto se convirtió en el objetivo, en mi objetivo laboral. Quería, una vez que acabara la residencia, mi idea era poder comenzar a trabajar aquí. De hecho, tuve la suerte de que finalicé la especialidad en mayo del año pasado y ya pude comenzar a trabajar aquí en junio. Llevo, no hace todavía ni un año, pero la verdad es que estoy muy contenta. Supongo que hay mucha gente que está en una situación similar a la que yo estaba ahora casi hace un añito. Y os animo a que deis ese paso, porque siempre se ha tenido el mito de que estás solo, pero como bien han recalcado mis compañeros en varias ocasiones, no estás solo, es un equipo. Es verdad que no se puede comparar con el hospital, que siempre hay más médicos a tu alrededor, o más enfermeros, más auxiliares, veas el profesional que sea, y te ves más respaldado. Pero yo en ningún momento desde que estoy trabajando aquí me he visto sola. Daba un poco de miedo eso, el decir, ahora somos 3 o seremos 2 incluso cuando vas en un vehículo de intervención rápida. Pero insisto en que el concepto de equipo, el concepto de familia está bastante bien establecido y vamos a por una todos, como dice Carles, vamos siempre a por el paciente. Y es una experiencia muy buena que la verdad que os recomiendo. Bueno, yo soy de Málaga, me vine aquí, como decía antes, a hacer la especialidad. Allí es diferente, bueno, sí que hay entidades que son similares al SEM, que es el 061, pero otras entidades, la forma de trabajar, parten de estar trabajando en un centro físico, como puede ser un ambulatorio o un hospital, y reciben la llamada y sale fuera. En comparación con el SEM, o lo que yo destacaría de aquí, y que a mí me agrada mucho eso, es que estás dedicado solo a la salida emergente, no estás entre medias haciendo otras cosas, con lo cual no tienes esa presión tampoco por querer volver y seguir haciendo otro trabajo que has dejado a medias, sino que estás enteramente por el paciente y el servicio se demorará lo que se tenga que demorar, y creo que solo estamos a eso. En cuanto a comentaban también el tema de que estamos muchas veces en un ambiente hostil, es real, ¿no? Pero que es bonito conocer de dónde sale el enfermo, porque también te da mucha información. ¿Qué más? Más o menos, a grosso modo, es eso. Insisto, en el que los compañeros que ahora mismo estén pensándose qué hacer, que os animo a ello. También, si tenéis dudas, os gusta el hospital, os gusta la calle, se puede combinar. Es una opción que se puede llevar a cabo. De hecho, yo también lo estoy haciendo, sigo haciendo guardias en el hospital para tener esa continuidad del paciente que a veces perdemos en la calle, pero que se puede hacer. O sea que también, si esa es otra de vuestras dudas, os incentivo a que lo probéis y nada, que la verdad yo estoy muy contenta de estar aquí en el SEM
el poco tiempo que llevo creo que he crecido mucho como un profesional y espero seguir creciendo. Cada servicio te aporta algo, de cada servicio se aprende, y el tema de los debriefing, que también lo comentaban mis compañeros antes, creo que siempre aporta un plus de aprendizaje y del que siempre sacas algo en positivo. No creo que sea nunca para mal, siempre para bien, para crecer y para seguir formándonos. Así que para finalizar, puntualitzar eso, bàsicamente. Moltes gràcies, Anna, moltes gràcies, Carles, per haver compartit aquesta vostra experiència. La veritat és que no ens hem parlat entre nosaltres, però hem parlat exactament del mateix. Això m'agrada, perquè realment creiem que el focus està molt posat en que treballem força en equip, que tothom treballa en pinya i que realment ens estem autoformant, no? També entre tots. Molt bé. Crec que hi ha alguna pregunta, em sembla. Sí, que tirarem endavant amb les preguntes, a veure si entre els tres podem donar la resposta. Torno a ser la veu que llegirà les vostres preguntes. Hi ha diverses preguntes relacionades amb com accedir al SEM i com enviar el vostre currículum, que això ho resoldrem al final. Ara farem 10 minuts de preguntes relacionades amb l'àmbit d'emergències, que podran donar resposta en Carles, l'Àngels i l'Anna. Hi ha diverses preguntes relacionades amb quina és la formació o especialitat que han de fer per accedir al SEM, en aquest cas en l'àmbit d'emergències. Bueno, com sabeu, i això ho haig de dir, perquè ho haig de dir, ja tinc uns anyets i porto molt temps esperant-ho, el que és l'especialitat d'urgències i emergències no la tenim aquí, si no ja tindríem contestació fàcil, però no la tenim, d'acord? Llavors, evident, no hi ha un requeriment d'una especialitat més que una altra, però sí que és evident que es valora aquella que doni una formació en l'atenció del pacient crític, perquè és imprescindible. Per tant, clar, si diguem, si jo soc, per exemple, una especialista en família, què faré? Puc anar al SEM, evidentment, la família està treballant en urgències, evidentment sabem els que som família que podem tirar més cap a la banda d'atenció primària, però també podem tirar més també la formació del pacient d'urgències i, per tant, ens anem formant també de forma després en postgraus, en màsters, etc., en pacients també per fer l'atenció de pacients més crític. Sembla que amb això us podria ajudar a dir, si soc anestesiòleg o soc intensivista o soc cardiòleg d'una coro, sembla que sigui més fàcil. Però la idea és que l'especialitat, sobretot complementada amb la formació de l'atenció al pacient crític. Hi ha una altra pregunta, que en aquest cas va dirigida als tres, que pregunta com va ser el vostre primer dia de treball en el SEM. Qui vulgui començar? Bueno, no us ho creureu, però jo sóc una persona que em coneix i de la casa sóc una persona bastant gafe. Allò que deia, el primer dia de ben saber què em trobaré, i és el que no vull que em trobi, és allò que em vaig trobar. I realment va ser així, realment va ser així. Parlem d'una època històrica en què fer una cardioversió al carrer era una cosa absolutament heroica, i el primer pacient havia de fer una cardioversió, i vaig dir, doncs hem de fer una cardioversió, i l'altre anava dient sí, doncs anem a fer, però que em refereixo que, en gafisme, però també amb il·lusió, perquè aquí mateix, vaig tenir precisament la sensació d'equip que dèiem, hem d'estar, era un recolzament d'una altra unitat, érem dues unitats, s'havia de fer les coses com s'havia de fer i es va tirar endavant el pacient. Una mica és això, no? Bueno, en mi caso la verdad que fue parecido. Fue de hecho el día posterior de la verbena de San Juan, que además ya digo, empiezo bien, me estrenaré bien, y como dice Ángels, tienes muchas ganas de conocer cuando estás de prácticas y de ver cosas, pero cuando es tu primer día prefieres que el día sea tranquilo e ir aprendiendo poco a poco. Y mi día también fue intenso. También tuve algún par de experiencias de trabajar también en equipo con Mossos en la calle por agitación, teniendo que, cosas que no había hecho nunca, pero insisto, no estamos solos, es un mito esa frase. Tenía a mi lado a una enfermera que tenía mucha experiencia, llevaba también un técnico que también llevaba muchos años ya en el SEM, y te dejas asesorar. Al final el paciente sale adelante y muy bien, la verdad que con ganas de la siguiente guardia después de la primera.
Carles? Bé, jo, doncs, en el meu cas, em recordo que era un avís d'un nen, no, amb dificultat respiratòria, que jo pensava, un nen és l'últim que voldria, no, el meu primer dia, en el qual, pues, com deia abans, era una zona, em sembla que tardàvem uns mitja hora, hi havia el metge a l'atenció primària ja amb el nen, en el qual ens informaven. Jo només recordo quan estava a baix al carrer, que pujàvem l'escala per anar al pis, aquell crup, no? Aquell que més pensava, Déu meu, què ens trobarem allà, no? En el qual, doncs, per sort, el noi estava, el petit estava bastant greu, però que amb tot l'equip no vam fer força, vam anar ficant medicació, en el qual va millorar per sort, com la majoria dels nens, no? Que estan difícils però que milloren ràpid, i per sort va ser una atenció en la qual va sortir bé, però jo va ser el primer servei que me'n recordaré tota la vida. Inclús de la cara del nen encara me'n recordo, ja porto 6 anys d'aquest servei. Que sempre aquests serveis així impactants sempre queden, però... Sí. Donem pas a 2 preguntes més abans d'acabar aquestes preguntes i respostes en referència a l'àmbit d'emergències. Ens preguntaven si un cops graduats de Medicina podíem fer pràctiques al SEM abans de començar la residència. No sé si podeu donar resposta. Bé, s'ha de dir que sé que hi ha hagut peticions al respecte. S'ha de dir que tenim molts acords, ja no només en la formació, durant la formació MIR de diferents especialitats que passen de forma arreglada aquí, i de postgraus, màsters, sobretot d'atenció de pacients del crític, que fa que això sigui difícil, perquè qui més qui menys, quasi totes les unitats, en algun moment, ja sigui d'infermeria, ja sigui de metges, evidentment estan sempre amb algú de pràctiques, no? Sigui d'infermeria o sigui de metge. Per tant, en principi, encara que la possibilitat pot ser-hi, a vegades és difícil trobar el forat perquè es pugui fer de forma arreglada. Evidentment, és molt important, i ens fa molta il·lusió que ja sortits de la carrera pensin a poder fer aquesta especialitat i puguin pensar en que pugui estar amb nosaltres. O sigui que potser hem de trobar la manera de fer forat, precisament per donar la benvinguda als estudiants preespecialitat. Abans de passar a l'última pregunta d'aquesta taula de ronda de preguntes en l'àmbit d'emergències, volem informar que recollirem les preguntes que ens esteu fent en cas de que no puguem donar resposta a la jornada i fins i tot ens les podeu fer arribar al correu. D'acord? Després informarem millor al final. La pregunta que ens feien referència era quines diferències hi ha entre treballar al SEM, per exemple, a Barcelona Ciutat, amb altres bases d'alguns hospitals o d'altres zones geogràfiques. Entenc, per exemple, que el tema del volum de pacients i les sortides són majors a Barcelona, però voldria saber quines altres peculiaritats t'hi pots trobar. Vols contestar tu? Sí. No sé si tu també tenim, sembla que els tres podem... Creo que él tendrá más que... Que Carles i jo ens ha tocat la gorda, sí. Bé, doncs, crec que peculiaritat bàsicament és sobretot per la quantitat de sortides, no? En el qual a Pirineus és un entorn bastant hostil, amb el sentit que molts cops un pacient greu hem de pensar en el qual el temps que tenim d'arribada, que no és com aquí a Barcelona, l'entorn en el qual meteorològic molts cops afecta, i també un cop arribem hem de pensar en la patologia del pacient i amb el trasllat, en el qual això crec que genera un hàndicap més. Sí que és veritat que, per altra banda, hi ha menys sortides perquè hi ha menys població, i llavors, en el fons, s'emmalalteix menys. Però sí que una sortida pot generar-se a 3 hores, a 4, inclús a 6, que hem arribat des de Pont de Suert fins a Barcelona, un trasllat secundari, genera moltes hores, en el qual s'ha de tenir una peculiaritat diferent i pensar durant el trasllat en possibles complicacions i perquè això no passi. En canvi, a Barcelona fem moltíssimes més sortides, en el qual tenim hospitals de primer nivell més a prop, en el qual això
Què passa? En el qual això, el servei és molt més ràpid. Passa que sí que és veritat que per la quantitat de volum que hi ha, de població, generen moltes més sortides, més incidents en aquest aspecte. No és ni millor ni pitjor, al contrari, crec que són diferents peculiaritats de treballar en diferents zones o en diferents punts de Catalunya, en el qual s'ha de tenir en compte sobretot aquestes coses que he comentat. Molt bé, Carles, jo també estic totalment d'acord amb tu. També he tingut la sort, jo diria la sort, perquè m'enriqueix molt haver de treballar en diferents entorns. Ja sigui perquè també els teus hospitals de referència potser no són el terciarisme que tens aquí a Barcelona, sinó que has de pensar aquest pacient realment quin és l'hospital útil realment on haig de portar-lo, perquè el que jo destacaria és no perdre mai el pacient al centre, o sigui, sempre ens hem de preguntar què és el que necessita el pacient, això va primer de tot. Ja no diguis, no, com que estic a 10 minuts de l'hospital, doncs això no ho faré. No, si ho necessita, fes-ho. I si estic a uns quants minuts més, com deia en Carles, o sigui, estic a 3/4 d'hora, què necessita i què podrà necessitar durant el trasllat? I sí que també és veritat, i això és la pressió que tenim tots, els que han treballat lluny també, és dir, quan jo no hi soc, com deixo a darrere, no? O sigui, ara en aquell moment no hi ha cap unitat avançada, bé, però el primer és el meu pacient i no perdem mai el nord amb això. Doncs bé, em sembla que aquí acabem la intervenció d'emergències. Us donem les gràcies per haver-nos deixat aquest foradet dels vostres espais per entrar i explicar-vos l'emergència i dono pas ja als serveis especialitzats. Gràcies. Hola, bona tarda a tots. Seguint amb la jornada de portes obertes i ens toca el que seria l'àmbit d'especialitzats. Després de l'àmbit d'emergències passem a aquesta altra part que amb el pas del temps és una part de SEM que ha crescut cap a aquesta especialització, que seria una mica, com igual que en un hospital hi ha especialitats, doncs també a SEM és necessari tenir uns punts on hi ha aquesta diferència, aquesta formació més específica. I jo em presento, soc en Xus Cabanyes, soc infermer i porto 29 anys al SEM, parlàvem amb la Dèlia, que Déu-n'hi-do, la joventut i la veterania. I estic acompanyat de la Dèlia, estic acompanyat, la veureu també del David, i entre tots tres intentarem explicar-vos l'àmbit aquest de serveis especialitzats. Com hem pogut veure al vídeo, els diferents àmbits especialitzats tindrien una tipologia d'actuació en la qual ells tenen l'expertesa. El punt de partida és l'emergència, o sigui, el personal que està a les unitats especialitzades tenen la trajectòria d'emergències i en un moment determinat fan un pas per enfocar el seu futur en una especialització, en una formació específica. Per exemple, tindríem l'UIS. Nosaltres també posem moltes sigles a tot i l'UIS vol dir Unitat d'Intervenció i Suport, que a grans trets seria les intervencions en medicina tàctica, a grans aglomeracions i també el que seria accidents amb implicació d'NRBQ, risc nuclear,
bacteriològic, radiològic i químic, i ells tenen una capacitació, una equipació, un material específic i una formació continuada en aquests àmbits, a grans trets. També la tecnologia, la situació d'avui en dia fa que faci falta aquesta especialització perquè en determinats moments ells hagin d'intervenir. Al vídeo també hem vist el SERI, aquestes sigles volen dir Equip de Rescat i Intervenció. Per què el SERIS? El perquè del SERIS és la necessitat d'intervenir a nivell sanitari, a nivell mèdic, en aquelles situacions que anomenem de zona calenta. Al SERIS tenim un ERI terrestre, que està format per un equip d'infermeria integrat a bombers de la Generalitat, que funcionen amb un vehicle ràpid, 4x4, per poder accedir a qualsevol lloc que pugui ser difícil l'accés, i estan especialitzats en incendis de vivenda, incendis forestals, col·lapsament d'estructures, accident de trànsit amb requeriment d'escarceració, explosions, tot un àmbit de cartera de serveis relacionats amb l'actuació de bombers. Aquí diríem que la seva especialització és molt propera a la mateixa especialització que tenen els cossos de bombers. Després tindríem l'ERI aeri, que seria el rescat de muntanya, bàsicament, el rescat de muntanya com a 99% de la feina que fan, integrat amb un helicòpter amb grua, i tota l'operativa de rescat integrada també amb bombers. El personal, el perfil que tenim és un perfil mèdic, però també tenen una gran capacitat clínica i també d'operativa de rescat. Per tant, estan formats d'una forma continuada en els dos aspectes. L'helicòpter presta servei a nivell de tota Catalunya, i aquell pacient amb una lesió o amb una situació de patologia allà on es trobi del territori on l'accés sigui difícil, podem aconseguir-ho mitjançant aquests professionals integrats a bombers. Després tindrien els EMS, que serien els helicòpters sanitaris. Els helicòpters EMS vol dir Helicòpter Medical Service, que tindrien 4 helicòpters d'aquestes característiques a nivell de tota Catalunya, un per província, a grans trets, i un d'ells també amb la possibilitat de vol nocturn, que el que dona és la possibilitat d'escurçar els temps d'intervenció en qualsevol hora del dia. Vull dir que a nivell del territori, si hi ha una emergència, sabem que la necessitat de la intervenció ràpida i portar el pacient cap al centre útil, normalment seria Barcelona i àrea metropolitana, apropa aquell pacient que ho necessita a nivell dels hospitals que estan més centralitzats a la corona metropolitana i a la pròpia ciutat de Barcelona. És interessant veure que els equips EMS tenim d'adult, aquestes 4 unitats, però també hi ha la possibilitat, després l'Adela ens ho explicarà també, de la possibilitat que es poden també dotar de personal específic de pediatria. Per tant, qualsevol adult, qualsevol pacient pediàtric, en un moment determinat pot tenir aquesta especialització allà on es trobi. Sobre el tema EMS, personal d'infermeria, personal mèdic, amb una base de formació d'emergències que després, en un moment determinat de la seva trajectòria laboral, ho enfoca cap a aquesta especialitat. Després tindrien també la pediatria dintre de l'àmbit d'especialitzats. Tenim 2 unitats terrestres de suport vital avançat medicalitzant pediàtric, a Vall d'Hebron i a Sant Joan de Déu, i les 2 bases aèries que hem comentat abans, que seria la de Sant Pau i la de Taulí. Els equips que tenim és un equip de pediatres, un equip d'infermeria especialista en pediatria i la unitat de suport vital avançat d'infermeria pediàtrica en període hivernal de bronquiolitis, que forma dintre de la xarxa de suport a la pediatria aquesta especialitat que nosaltres també ens estimem tant. Després tindríem una altra especialitat, que seria l'alta complexitat, que és d'un recorregut bastant jove, que ha tingut molta importància des de l'inici de la pandèmia, perquè la tipologia de pacient en la qual s'actua seria el pacient crític complex, seria una mica el pacient d'UCI,
que requereix passar d'una UCI més petita o d'uns semicrítics o d'unes urgències petites a un hospital, a una UCI de capacitat superior, amb una implicació tecnològica molt important. Abans la Yolanda ha comentat, no? Com a element més característic per la seva dificultat de maneig seria l'ECMO, no? La possibilitat d'ECMO, valor de contrapulsació, qualsevol altra quantitat de terapèutica complexa. No? Tenim 2 unitats i aquestes unitats estan fent una activitat durant tot aquest període de trasllats de pacients crítics donats per la pandèmia i que posteriorment ja continuaran, donat que aquesta tipologia de pacient es dona de forma continuada. Ja per acabar, no seria la qüestió de la jornada de portes obertes, però també l'especialitat també presta molta atenció a la salut mental, i tenim també un grup de psicòlegs que fan una feina extraordinària donant suport psicològic en situacions que es requereix i també col·laborant amb els debriefings i amb el suport psicològic als professionals. A part de la ciutadania, també donen suport psicològic als professionals en l'àmbit de l'emergència i un tema que no hem comentat i a nivell de l'emergència i també a nivell de serveis especialitzats serien aquells serveis que anomenem IMV, no? De múltiples víctimes, on la consecució de totes les actuants fa poder prestar una resposta juntament amb el Departament de Logística i, evidentment, amb la Central de Coordinació, entre tots tenir les sinergies suficients per poder afrontar aquests accidents, aquests events. Jo no m'estenc més, us presentaré ara a David Berbel. Li cedeixo la paraula. David Berbel és metge de l'Esquebec Alfa, de les unitats de complexitat, i li passo la paraula amb ell. Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda a tothom, merci per assistir, per convidar-nos a aquesta jornada. Com ha dit el meu company, merci Xus. Jo soc David, soc metge intensivista, em vaig formar aquí a l'Hospital Universitari de Bellvitge i ja des de la meva residència vaig fer un primer apropament al servei d'emergències mòbils, en el sentit de fer una estància formativa i ja vaig veure que era el que m'agradava, compaginar la meva assistència dins de l'hospital amb alguna d'assistència fora d'ell. I el SEM és precisament això, és el que més et permet. A banda d'això, també em vaig centrar en rebre una formació especialitzada en un centre estranger, a l'Hospital Karolinska, en concret a la unitat d'ECMO, per veure malalts canulats i per fer transport d'aquesta mena de malalts més complexos i un nivell bastant elevat i de malalt crític. A l'acabar la meva residència ja només sortir i em vaig continuar llegat al SEM i continuar treballant amb ells des que vaig acabar. I la veritat és que no puc estar més encantat amb l'elecció que vaig fer. Llavors, entrant una miqueta més ja en detall, la nostra unitat és la unitat de malalts d'alta complexitat, una mica en la línia del que ha explicat Xus i el que ha comentat abans el doctor Morales. Es va crear a finals de l'any passat i una de les coses, dels objectius amb els que es plantejava aquesta unitat era intentar fer un apropament als centres perifèrics els quals tenien malalts que s'estaven posant greus i no tenien els mitjans o el personal adequat per fer-se càrrec d'ells. Ja podien ser en urgències, unitats de semicrítics, i en aquest punt és on intentàvem entrar nosaltres, veure si es podien estabilitzar en el centre de referència o veure si eren candidats a fer un trasllat cap a un centre referent, ja sigui un hospital terciari o un hospital referent de la zona. Aleshores, això fa que dins de la nostra unitat tinguem un treball molt polivalent. Des d'un primer moment treballem aquí amb els companys de la central, intentem localitzar aquesta mena de malalts i fer un seguiment precoç per intentar assessorar els metges que estan fent l'assistència primària en els centres perifèrics. Som les dues unitats les que estem encarregades d'això, llavors ens activem i anem a buscar o a estabilitzar aquests malalts en cas de que un cop detectats i després d'una valoració clínica decidim que són candidats a això. Això és d'una banda. L'altra banda de la tasca correspon a anar-los a buscar, estabilitzar-los, intentar fer un trasllat en les millors condicions possibles i, en cas que no sigui possible, canular o aplicar certes teràpies
nosaltres mateixos, no? Com ja han comentat reiteradament, com és el cas de l'ECMO. No? Llavors, això fa també que puguem treballar en diferents centres de manera coordinada i fa que el treball en equip sigui la paraula del dia. No? Si no fem treball en equip, si no ens coordinem entre tots, no hi ha manera de fer-ho, i això és algo molt bonic, no? Algo que no pots veure dins, o com a mínim de forma tan florida dins de l'àmbit hospitalari. No? Llavors, la meva experiència personal en aquest sentit no ha pogut ser millor, a pesar de ser una unitat jove que té poc recorregut, però que esperem tingui molt més al llarg dels anys. Estic encantat amb l'acolliment que he rebut aquí, tant a la base com amb els companys, i hem format una família i sobretot és el que han comentat els meus companys. Sempre anem en benefici del malalt i sempre quan hi ha una persona que està patint, això es nota de seguida i anem tots a una. Molt bé. David, moltíssimes gràcies pel teu testimoni, d'alguna manera, i per la vostra feina. Enhorabona per la feina que feu. Ara li donem la paraula a l'Adela Colomer, que és la infermera amb especialitat de pediatria, que ens explicarà la seva experiència. Molt bé, doncs jo soc l'Adèlia, fa 8 anys que soc infermera. La meva trajectòria comença a l'Hospital de Sant Pau, on tinc la sort de començar a treballar directament a la unitat de cures intensives pediàtriques i neonatals. Em vaig formar per això també, vaig fer un màster en nen i nena crítics tant al període neonatal com pediàtric, i a partir dels 3 anys i mig d'experiència em vaig poder formar per formar part de l'equip d'helicòpter d'emergències mèdiques i treballar amb l'equip pediàtric. Aquest helicòpter dona resposta a la necessitat d'assistir un nen crític, portar una UCI neonatal o una UCI pediàtrica a qualsevol part del territori, i també a Andorra, davant de la necessitat que normalment estan en hospitals amb menys recursos, amb personal menys expert en el maneig del nen o nena crítics, i aquest va ser el meu primer contacte amb la prehospitalària. Tinc la sort de treballar amb un equip molt potent, pediatres i infermeres que estan molt especialitzats en aquesta atenció. És una atenció que és molt bonica però alhora molt delicada. Estabilitzar un nen crític és difícil, hem d'estar preparats per atendre un nen des d'un prematur extrem que pot pesar 500 grams fins a un nen que sigui en edat adolescent, pràcticament adult. Fem front a patologies pròpies del moment de la vida en el que es troben i d'altres que són compatibles al llarg de tota la seva vida. I això ens fa tenir una formació i una expertesa molt delicada, perquè hem d'estar preparats per moltíssimes situacions que se'ns poden succeir. No vaig tenir prou amb el contacte aquest amb la prehospitalària, amb l'helicòpter, que moltes vegades, tot i que anem d'hospital a hospital, comencem moltes vegades des de zero, perquè l'estabilització inicial no s'ha fet per manca de recursos o manca d'experiència, com us he comentat, i tot i això és un entorn controlat perquè estàs dintre d'un hospital però amb una situació emergent i complicada. Això em va donar una miqueta les ganes de voler seguir formant a la prehospitalària. Vaig fer un màster en emergències que estava més enfocat al pacient en general, sobretot adult, perquè volia seguir experimentant aquesta sensació de saber com era atendre des de primera instància un event que fos emergent. Arrel d'això vaig tenir l'oportunitat de venir aquí al SEM, ara fa 2 anys i mig de la meva primera guàrdia i de la meva entrevista com a infermera. Vaig entrar inicialment per la unitat, com deia el Xus, pediàtrica, de suport que treballem a l'hivern, sobretot en pandèmia de bronquiolitis, degut a l'augment de demanda de serveis pediàtrics. I alhora, amb la formació que acaba de fer i reciclatge amb el pacient adult, que mai havia deixat de tocar-lo, però és cert que de forma més esporàdica en comparació al pediàtric, també vaig començar a fer suport vital avançat adult. I avui dia puc dir que estic en la unitat pediàtrica de l'helicòpter, estic treballant a intensius pediàtrics a l'Hospital de Sant Pau i aquí al SEM aporto el meu granet de sorra amb l'helicòpter i alhora amb la unitat terrestre.
penso que la visió que m'ha donat com a infermera de pediatria, diguéssim com a infermera o com a professional sanitari, és entendre el pacient no només com a un element únic, sinó dintre del seu entorn, que en els nens i nenes doncs, és la seva família, normalment són els seus pares. Nosaltres no podem treballar sense ells, vam ser pioners en obrir les unitats 24 hores perquè no enteníem cuidar d'un nen crític sense aquesta part, no? I penso que ho podem extrapolar a la humanització que s'està fent en tots els àmbits de la salut, no? D'arribar al pacient en qualsevol situació, moltes vegades de forma agressiva, entrem a la seva intimitat i la vulnerem en un moment fràgil en el que el pacient se sent malament i confiar la seva vida en les nostres mans. Penso que això és un regal molt gran i el que ens fa seguir amb aquesta feina, tenir moltes ganes i cada dia aprendre, no? De cada servei traiem una part positiva, dels events més catastròfics o més dramàtics intentem aprendre també a com gestionar, i no només l'àmbit més tècnic, no? Del tractament o de les tècniques que podem fer, sinó cuidar d'aquest entorn, que a pediatria és tan essencial com són els pares, no? Per dret del nen malalt els englobem sempre, però ho extrapolo als adults i penso que és el camí per al que estem lluitant tots, per humanitzar una miqueta més aquests serveis i, per què no, a la prehospitalària, no? Que, com us dic, entrem en situacions als domicilis on ens adonem de la situació familiar que tenen les persones, la situació socioeconòmica, en el moment, com us dic, més vulnerable de la seva vida, i fa que sigui a l'hora d'una feina molt enriquidora a nivell laboral, també a nivell personal. I bé, fins aquí la meva aportació com a infermera pediàtrica i... Molt bé. No sé, moltíssimes gràcies per la teva explicació, de la teva experiència, i també enhorabona per la feina que realitzeu. Gràcies. Per part nostra, si voleu fer alguna pregunta. Molt bé, dono veu a les vostres preguntes. En primer lloc faig un petit incís. Hi ha diverses preguntes relacionades en l'àmbit de la psicologia, que forma part dels serveis especialitzats del SEM, però trobar-nos en el moment en què tenim aquí la Dèlia i en David, donarem resposta a les preguntes més ambientades a l'àmbit d'infermeria i medicina, però donarem resposta, guardarem les vostres preguntes i donarem resposta via e-mail, o ens podeu fer arribar les vostres preguntes al correu que apareixerà al final de la jornada. Tanmateix, respecte a preguntes que ens han fet, en Max ens pregunta: m'agradaria saber com s'accedeix als diferents serveis d'especialitats, però sobretot a la unitat aèria, a nivell de medicina. Moltes gràcies. Bueno, la pregunta, millor dir, la resposta seria, hem comentat al principi, que la trajectòria a l'àmbit d'emergència. El primer és l'àmbit d'emergències, tenir un període d'assistència en la prehospitalària, diguéssim, de generalista, i després enfocar el futur en la formació específica d'EMS, no? Per poder formar part dels equips aèris, i sempre hi ha, diguéssim, una ruta cap a aquest destí. Normalment és la formació d'EMS i qualsevol formació aeronàutica, de medicina aeronàutica que pugui haver en el mercat, i esperar les diferents convocatòries que hi ha. Però apuntaria això, que no és un pas directe, sinó que hi ha d'haver un període d'experiència, com comentava abans el Carles o així, o l'Àngels, que comentaven abans, o l'Anna pròpiament, que has de viure primer la prehospitalària durant molt de temps i després passar al següent esglaó de l'especialització. Us diríem això, formació en l'àmbit d'aeronàutica, en aquest cas. En referència, en Max ens ha preguntat sobretot dins l'àmbit de medicina, i tu has explicat molt bé quina és la formació que han de rebre per formar part de l'equip aeri. En aquest cas, Dèlia, tu has parlat també de la teva formació dins l'àmbit de pediatria, i ens podries explicar una mica més com vas accedir a l'EMS pediàtric en el teu cas? Sí. Jo vaig tenir la sort, com us he dit, de començar a treballar a l'Hospital de Sant Pau, que porta 25 anys donant el servei d'helicòpter medicalitzat pediàtric. Aleshores, ser part de la unitat de cures intensives pediàtriques i neonatals, quan portes uns anys d'experiència i has rotat per les dues unitats, has tocat molt pacient crític, tant neonatal com pediàtric, se't brinda l'oportunitat de formar part de l'equip. És un equip que depèn de l'Hospital de Sant Pau, però que presta el seu servei pel SEM. I en el meu cas, doncs, la gran sort va ser estar en el lloc correcte, que eren les unitats de crítics de Sant Pau, i que confiessin en mi, evidentment, per formar part d'aquest equip. Evidentment, la formació és supernecessària. L'experiència la vas agafant amb el temps i l'has de tenir prèviament. No es pot concebre una cosa sense l'altra.
i el que us dic, va ser una miqueta doncs, la sort de formar part d'aquest hospital. Però tot i així, animeu-vos igualment que no sigui un hàndicap el fet de que no treballeu a un hospital que ofereix aquest servei. Si realment us hi voleu dedicar, heu de buscar els camins i lluitar-los perquè segurament els aconseguiu. Però sobretot tenint en ment que la formació és un element molt clau que al final el que fa és donar riquesa a l'experiència que pots agafar amb el temps. A part de les preguntes que ens han fet dins l'àmbit aeri i de l'àmbit de la psicologia i a l'equip de psicòlegs, hi ha diverses preguntes relacionades amb l'equip de rescat i intervenció en el qual SEM i bombers hi formen part. En concret, en Joan Barril ens pregunta: els equips de rescat en muntanya en què es col·labora amb el GRAE, unitat que abans formava part de bombers, cal alguna habilitat a nivell d'esports de muntanya? Sí, és el que dèiem de l'especialització. Evidentment cal una condició física important per l'exigència que requereix cada intervenció d'aquestes característiques i un coneixement de les tècniques invernals, maneig de grampons, d'esquís de muntanya, esquí alpí, tot el que pot suposar tècniques hivernals, i després també les tècniques de projecció vertical, maneig de cordes i escalada. Hi ha un perfil molt determinat i no oblidem la part clínica, no? Llavors, és el que jo penso que és atractiu, que comentava ara la Dèlia també, és a dir, tu tens una trajectòria i l'enfoques cap a allò que més t'agrada, no? Comentava també el David, no? S'ha format a Karolinska, que ell ha buscat una ruta, no?, per formar-se en ECMO. La Dèlia, la pediatria. Doncs la persona que vulgui formar-se en rescat de muntanya també buscarà la seva trajectòria i és atractiu perquè una vegada assoleixes a nivell de l'emergència una experiència, no queda allí la cosa, sinó que tu evoluciones cap a l'àmbit que més atractiu és. En el cas del rescat, com he dit, és un tema més de condició física i de tècniques específiques de muntanya, no? Sense oblidar la part clínica, mai, sense oblidar-la. L'última pregunta que farem dins d'aquesta taula de serveis especialitzats abans d'entrar en la cloenda és, ens pregunten, només poden accedir als serveis especialitzats el personal que hagi estat prèviament a emergència estàndard dins SEM? Jo diria que sí. O sigui, és una condició de perfil a d'haver tingut un mínim d'experiència en l'àmbit d'emergències. No tindria sentit, no? Estar en un àmbit especialitzat sense tenir la base que et dona l'atenció al pacient emergent de les unitats generalistes, no? Jo crec que és obvi que sí, però també us animem, no? Ens animem a que comences per allà i et dona un bagatge, no deixa l'assistència a l'hospital, que també comentava l'Anna, no és incompatible estar amb l'hospital, estar fent l'assistència prehospitalària, que et dona un complet, una visió completa, al igual que està a la central de coordinació i atendre una trucada d'emergència, també et dona molta visió, i jo crec que el SEM en tot àmbit té un atractiu molt interessant des del punt de vista professional, tant cap a la infermeria, tant cap als metges. O sigui que jo us animo a provar l'experiència, sense cap mena de dubte. Si us sembla, ho deixaríem aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció i gràcies al David i a la Dèlia també. Moltes gràcies. Gràcies. Vale. Bueno, ho deixem amb el nostre director general, el doctor Encinas. Gràcies. Hola, ja ho heu vist. El SEM és una organització amb moltes facetes. Podríem dir que podria semblar, després de sentir tots els comentaris i intervencions dels companys que formen part de la nostra organització, que hi ha molts SEMs. I no és cert. O sigui, el SEM triomfa o s'esfonsa junts. La cadena de supervivència dels nostres pacients depèn de que tots i cada un dels passos estiguin en forma, coordinats i ben enllaçats. Per tant, en el fons, no importa on estiguis treballant dintre del SEM, formes part d'aquest servei únic, d'aquest cor que batega sol, a l'uníson, únicament, i ja veureu, la gràcia del que aquí, en aquesta organització tenim, és que comences amb un camí, quan te desenvolupes, acabes averiguant més coses sobre tu mateix, més coses també de la professió que has triat, més camins que s'obren i l'oportunitat de poder anar
perfilant-te, anar especialitzant-te, anar triant aquell àmbit en el que tu et trobes més còmode, et sents més realitzat, creus que aportes més valor i al final fas servei a aquella vocació que t'ha fet triar aquesta professió que entenem que l'hem fet algo més que una feina. No ho sé, espero que us hagi agradat la nostra jornada de portes obertes, espero que hàgiu après sobre nosaltres, espero que tingueu una visió més diàfana, us hagi ajudat també a decidir el vostre destí, a decidir qui voleu ser, i sapigueu que aquí estem aquí, ens agrada sempre acollir nous membres de la nostra família, plantegeu-vos-ho si això és el que us agrada. Vull agrair no només als companys que avui han aportat la seva experiència i us han donat la seva visió, sinó també a tots i cada un dels companys i companyes que estiguin on estiguin, sigui el dia que sigui, plogui, nevi o estiguem sota un neó, estan cada dia atenent i formant aquesta cadena de supervivència, aquesta organització viva, del qual, no sé si ho heu vist, vivim amb molta passió. Moltes gràcies. Fins aquí. Fins la propera vegada i sempre estarem a la vostra disposició per qualsevol dubte o qualsevol informació o interès que pugueu mostrar. Gràcies i bona tarda. Hola, hola. Què tal, com estàs? Com va tot? Disculpa que fins ara no he pogut agafar el telèfon, que estava de guàrdia. I el que em preguntaves, com estic? Doncs la veritat és que molt bé. Cansat, no t'ho negaré. Ha sigut una guàrdia interessant, però estic molt content. Molt content perquè ja t'ho he dit més d'una vegada. Des del primer moment m'he sentit molt integrat amb l'equip i veure'ls quan tenim guàrdia, la veritat és que a mi em fa feliç. És com una segona família. M'han integrat molt ràpid i per mi són uns referents i són uns grans professionals i al final tenir el plaer d'estar amb ells en cada servei és brutal. Avui, per exemple, hem tingut un servei complicat i que fins i tot han vingut altres unitats a ajudar-nos i no sé, m'he sentit com que no era tan nou, que no era tan estrany tot plegat. M'he sentit com un mes de tot això i mira que només porto 6 mesos aquí. Crec que estic molt content de formar part del SEM i t'ho volia dir.